El Senyor és el meu pastor. Res em mancarà. Em fa descansar en prats deliciosos. Em mena a repòs vora l'aigua i allí em retorna. Senyor, tu em guies per camins segurs, per amor del teu nom. Ni que passi per la vall tenebrosa, no tinc por de cap mal. Perquè tu, Senyor, ets vora meu, la teva vara i el teu bastó em donen confiança. Senyor, davant meu pares taula tu mateix, i els adversaris ho veuen. M'has undit el cap amb perfums, omples a vessar la meva copa. N'estic cert, tota la vida m'acompanyen la teva bondat i el teu amor, i viuré anys i més anys a la casa del Senyor. Bona nit, estimada audiència. Em trobo en directe dels estudis que tenim avui, uns dies habitats amb Lleida capital. Són les 9:24. Transmetem molt a prop del carrer Major de Lleida. Què et preocupa en aquesta nit? Jo sé que vivim temps excepcionals, hem passat temps excepcionals durant 2 anys amb el Covid. I ara estem vivint un temps excepcional amb aquesta crisi econòmica. Sí que hi ha molta feina, molta gent treballant, però estan pujant els preus, hi ha por a una guerra a Europa que se pugui estendre fora d'Ucraïna, hi ha problemes morals a la societat. Si tens fills o filles com jo, que tinc una filla de quasi 11 anys, la veritat que et dona por veure com està aquesta societat. I saps, jo he fet alguna cosa. Saps què he fet? He agafat bé al Senyor, com mai. Perquè, saps, no hi ha res millor que estar en les mans del Senyor. A les mans del Senyor estàs segur. Aquest Salm 23, que és molt conegut, inclús, encara que no siguis molt creient, segur que a les pel·lis americanes de Hollywood, quan hi ha un enterrament, sempre surt el pastor veritat o un cura dient aquest salm. Aquest salm és un salm profund que es pot treure moltes coses. Diu que amb ell ho tens tot. I no només pots dir, bueno, no em faltaran diners. Hi ha gent que té diners i no tenen pau, estan sols. Aquí pots ficar-li tot el que necessites a la teva vida. No em mancarà, pots ficar, el Senyor és el meu pastor, no em mancarà, per exemple, pau a la meva vida. Pau, el goig, sentir-me acompanyat encara que senti sol físicament. Tristament vivim un temps en el qual moltíssima gent se sent sola. I mira que vivim en una època en la qual estem més connectats que mai a través de les xarxes socials. En un segon pots enviar una foto, pots parlar per una videotrucada si ets d'un altre país. Però encara així, la gent se sent més sola. És una de les pandèmies més increïbles que hi ha en aquests moments, la soledat. Pues aquí també pots dir el mateix. Si te tinc a tu, Senyor, tampoc em sentiré sol. I mira quina paraula més maca. Ara ja és la nit, vens cansat del treball, amb els teus problemes, saps que en ell pots tenir una pau
enmig dels problemes? Diu que, versicle 2 del Salm 23, em fas descansar en prats deliciosos. Em mena al repòs vora l'aigua, i allí em retorna. Aquí t'està parlant de pau. Aquesta pau que potser necessites a vegades anar-te de viatge o prendre pastilles perquè estàs tan agobiat que dius no puc més amb mi mateix ni amb els problemes que tinc al meu voltant. Pues David diu aquí que va ser un rei que va passar coses molt dolentes, va estar a punt de morir moltes vegades pel seu anterior rei, Saúl, que no acceptava que el seu tro havia estat tret i la perseguia per matar-lo. I saps, en un temps en el qual hi ha molta inseguretat, en tots els sentits, tant laborals, també en la vida sentimental, ja no és per tota la vida com era abans. Els nostres avis, inclús els nostres pares de l'època dels 50, tenien una estabilitat laboral, tenies un treball i tot, començaves allà i jubilaves allà. La gent abans es casava i durava tota la vida, envellien junts, i ara no. Tot és insegur, fluctuant. I diu que si tu tens el Senyor, podràs caminar segur. Podràs tenir una sabidoria de part de Déu. En guia per camins segurs, per amor de què? Del nom de Déu. Potser ara estàs en l'hospital, al costat del teu familiar a la UCI, o potser tu, el malalt, estàs ahí al llit escoltant aquest programa i sents que la teva vida se t'acaba. Ni que passis per la vall tenebrosa, no tindràs por de cap mal. Perquè tu, Senyor, ets vora meu. Saps que Déu no t'ha deixat? Saps que en aquell llit en què estàs ara, Déu t'està agafant de la mà? T'està dient, descansa, tranquil·la, tranquil, passaràs d'això. Perquè diu la paraula de Déu, i jo ho crec, que passarem pel foc, pels problemes, que som creients, però no ens quemarem, perquè saps per què? Perquè el Senyor està amb nosaltres. Diu, encara que passis per l'aigua, no t'ofegaràs. La teva vara i el teu bastó em donen confiança. Quina tremenda paraula per aquesta nit tan preciosa de dimecres. Anem a escoltar una cançó que ahir vaig posar, anem a escoltar una altra versió d'aquesta cançó que diu que el Senyor és el nostre protector. I et recomano que si pots tancar els teus ulls, deixa que Jesús et parli a través d'aquesta cançó que ens parla de la protecció de Déu a les nostres vides. Catalunya, terres de Lleida, ha arribat el temps de confiar en el Senyor. Ell és una roca segura. Cel i terra passaran, però les meves paraules no passaran. Eres mi protector, llenas mi corazón con cánticos de liberación, de angustia me guardarás, confiaré en ti, confiaré en ti. El débil dirá, fuerte soy. Declara aquesta paraula: Senyor, sóc dèbil, però en tu, Senyor, sóc fort, sóc més que un vencedor. Eres mi protector, llenas mi corazón con cánticos de liberación, de angustia me guardarás, confiaré en ti, confiaré en ti. I com és habitual en la primera part d'aquest programa, anem a clamar al Déu del cel i terra. Saps? Jo no tinc cap poder per guarir les teves malalties, ni tinc un guarir per canviar la teva vida. Però sí conec aquell que ho pot fer. Es diu Déu. I el seu fill Jesús
Diu, tot el que demaneu en el meu nom, jo us ho donaré. Clama a mi i jo respondré. A la meva angústia, diu David, vaig invocar a Déu i ell em va respondre. Potser tens ganes de plorar. Plora. Deixa que l'Espírit Sant netegi la teva vida, et parli al teu cor. Senyor, jo et demano per cada oient, cada preciós oient que m'escolten aquesta nit. Aquests estan angoixats pels problemes econòmics, perquè no poden pagar casa seva, potser tenen problemes per poder arribar a final de mes i fa molts dies que no dormen. Et demano que la teva pau els inundi i que puguin confiar en tu i els proveeixis de tot el que li fan falta. Per aquells que m'escolten i ho tenen tot, no els falta res material, però se senten buits, amb molta gana, que puguin provar d'aquesta aigua viva que dius tu que si ho proves, ho provem, no hi ha més set. En el nom de Jesús. Aquells que en aquests moments estan en tenebres, encadenats per vicis, alcoholisme, pornografia, amargura, falta de perdó, i estan en una vall tenebrosa, que puguin sentir com tu els dones les teves mans per treure's d'aquest moment dur. Jesús, misericòrdia pel que pateix tristesa, depressió, soledat i la seva vida no té sentit i està pensant en suïcidar-se. Jesús, para aquests cors que tu s'estimes tal com són, que se s'arrepenteixen, hi ha noves oportunitats. Espírit Sant, toca aquestes vides en el nom de Jesús. I ara vull pregar per tu que estàs malalt, que estàs al llit del teu hospital, de l'hospital o casa teva. Posa allà on fa mal. Jo crec que Jesús diu que si posarem les mans o els malalts i sanaran. Jo crec aquesta paraula. Jo no tinc poder per guarir-te, però Jesús sí. I vaig a clamar en el nom de Jesús. Jesús, mira els oients on s'han posat les seves mans i on tenen aquest dolor, aquesta malaltia. Porta sanitat a aquests cors en el nom de Jesús. Repara en el nom de Jesús, si així ho Déu vol, la sanitat pel teu cos malalt. Igualment clamem per les dones maltractades, dones que estan soles, intentant aixecar una família. Dona'ns valenties per deixar aquesta persona maltractadora, aquesta persona que és una relació tòxica. En el nom de Jesús et demano misericòrdia per aquestes persones. Saps? Jesús està aquí, a l'estudi de ràdio i televisió de Gospel Lleida Ràdio i Televisió. Està aquí al costat teu mentre estàs caminant, traient el gos a passejar, mentre estàs plorant sense parar al sofà de casa teva, o potser estàs deambulant pel carrer sense saber què fer de la teva vida. Jesús t'està dient: vull guarir-te les teves malalties, vull guarir-te el teu cor. Em deixes? Saps que Déu és un cavaller? Déu no obliga a ningú. Ell diu que si clames a ell, ell respondrà, però si no ho fas, ell no te forçarà a fer-ho. Jo en Déu he trobat un refugi segur que mai falla. He passat coses difícils a la meva vida. Tinc 46 anys. Des dels 12 anys que conec a Jesús com el Senyor i Salvador de la meva vida, he passat de tot. Problemes econòmics, he tingut temps molt bons, problemes amb relacions personals, moltes coses. Però qui mai m'ha fallat és Déu. Déu diu que cel i terra passaran. Poden passar moltes coses a les nostres vides. Persones que van i venen, persones que ja no estan potser ara a la teva vida. Però diu, cel i terra passarà, però la seva paraula no passarà. Una pausa de 5 minuts i estic en directe amb el programa Amor Eterno. No t'ho perdis. Confia.